Hola a tothom, soc Lot Manresa. Si has connectat hauràs vist que l'any 2021 ha estat l'any esportiu. I per què l'any esportiu? Doncs perquè ha tingut de tot menys calma. La plana esportiva ha estat plena de titulars dia rere dia de l'actualitat esportiva multidisciplinar. És per això que comencem a continuació un resum de l'any esportiu català del 2021. 15 de gener, Benavides i Peter Ansel, guanyadors del Dakar. El català Nani Roma i el copilot francès Alex Winock han ocupat la 10a posició en etapa i han obtingut la 5a posició a la general. 1 de març, Josep Maria Bartomeu i 3 dels seus alts dirigents detinguts pel cas Barçagate. 17 de març, el nou president de la Barça i la seva junta directiva ja han firmat l'aval. Joan Laporta guanyava les eleccions i reunia un aval del 15% del darrer pressupost del club. 25 de març, Pau Gasol havia estat presentat oficialment pel Barça de bàsquet. 21 de maig, l'Espanyol podia ser campió de Lliga aquell cap de setmana i ho va fer després de consolidar així l'ascens a primera. 31 de maig, el Barça aconseguia un triplet amb la Copa de la Reina en una temporada impressionant. 2 de juliol, Jonathan Giraldez, nou entrenador del Barça femení. El fins ara assistent passava a dirigir l'equip blaugrana. 14 de juliol, 101 esportistes catalans als Jocs Olímpics. Seguiment especial dels Jocs Olímpics des de Esports Ràdio. Sara Gallego era l'atleta revelació que competiria per primer cop als Jocs i havíem parlat amb ella. Des que vaig tornar de l'europeu, que ja, vaig fer 5 competicions en 4 dies i ara ja estic una altra vegada fent entrenos molt bons. La veritat és que estic molt contenta perquè em veig en un bon estat de forma i crec que arribaré a Tòquio en un altre dels pics de la temporada, que crec que és l'important. Era atleta del relleu mix del 4x400. També havíem parlat amb el porter de la selecció espanyola d'hoquei herba, Quico Cortés. Tenim 5 partits de grup i els 4 primers van a quarts. Ens hem posat com una obligació de trepitjar aquests quarts. Aquell mateix dia, des d'Esport Ràdio, parlàvem amb Marta Galimany, una atleta catalana nascuda a Valls, a Tarragona. La preparació pels Jocs ha estat molt bona. Jo, des que vaig córrer la marató de València el passat 6 de desembre, doncs tot ja ha anat enfocat en la preparació pels Jocs. 5 d'agost, Leo Messi es desvincula del Barça. El Futbol Club Barcelona havia fet oficial que Messi no seguiria al Barça, tot i que s'havia fet clara la intenció de les dues parts de signar de nou el contracte en aquell mateix dia. Messi abandonava degut al Barça. 9 d'agost, la cinta olímpica acabava i havia deixat 3 plates, 2 bronzes i 18 diplomes pels catalans. Toni Bou havia aconseguit el 15è Mundial de Trial i Laia Sanz el 14è del seu palmarès. 18 d'octubre, tenis. Paula Badosa es proclamava campiona dels màsters de l'Indian Wells. La tenista catalana havia superat Azarenka per 7-6, 2-6 i 7-6 final. I 28 d'octubre, el Barça destitueix a Ronald Koeman. Després de la destitució de Koeman tornaria a sonar amb força el nom de Xavi Hernández. Abans, però, nou entrenador substitut, Sergi Barjuan, l'entrenador interí del Barça, explicava que calia un canvi de dinàmica. El Barça té l'obligació de guanyar sempre. És un club que sempre ha estat a dalt, segueix a dalt. I tot això acabaria el 5 de novembre, quan es feia oficial el fitxatge de Xavi Hernández com a nou entrenador del Barça. Les primeres paraules eren aquestes. Independentment del sistema de joc, nosaltres el més important per nosaltres és la idea, és el model de joc. Nosaltres volem tenir la pilota. 26 de novembre, el circuit de Catalunya seria seu de la Fórmula 8 MotoGP fins al 2026. El mateix dia, Marc Gasol anunciava el retorn al bàsquet català. Es retirava de la NBA per tornar a casa, al bàsquet Girona. 30 de novembre, Alexia Putellas aconseguia la pilota d'or. La jugadora catalana havia estat guardonada com a millor jugadora del món. També ho feia Leo Messi, l'argentí havia sumat la seva 7a pilota d'or. 13 de desembre, el Kun Agüero es retira. Escoltem les seves paraules. Esta conferencia es para comunicarle que he decidido dejar de jugar al fútbol. I acabem aquest 2021 també a Can Barça explicant que l'any acaba amb el retorn del Covid a l'esport professional. Valde, Alves, Dembélé, Alba i molts més jugadors, fins a 10, en aquest cas contagiats per Covid. També contagis a l'Espanyol i a la majoria dels equips de bàsquet. Ja ho han vist, moments que ens han deixat titulars espectaculars. Moments que segurament molts de nosaltres
no creuríem a l'inici d'aquest any. Què ens esperarà aquest 2022? Doncs us ho explicarem aquest proper any des d'Esport Ràdio. Gràcies per la seva atenció i bon any nou.